Bé, ara una mica estrany, després de tot, de prendre la decisió, de meditar-ho molt, però bé, és una decisió que estava més que presa abans ja del playoff, i durant l'any ja havíem parlat amb la família que tocava fer un canvi, i res, ara convençut i trist a la vegada per no haver aconseguit el que em vaig proposar al tornar aquí a la segona etapa, que era pujar un altre cop a segona B, en aquest cas a segona de la federació. Però bueno, me'n vaig content, sobretot de tota la gent que m'ha ajudat, sobretot ara aquests dies que ja ho vaig comunicar a tota la gent del club i plantilla i tot, sobretot dels missatges i del que m'ha arribat a dir la gent, doncs me'n vaig content. Els amics que m'emporto, perquè al final amb el futbol coneixes a molta gent, però amics te n'emportes molt pocs, jo me n'emporto. He tingut la sort de conèixer gent molt bona i que sé que ha estat a les bones i a les dolentes. I després, esportivament, a mi em dius alguna cosa i me'n recordaria de les 3 eliminatòries de la Copa del Rei, que bueno, van ser una passada, les 3 a la pròrroga, les 3 amb un ambient que molts equips professionals voldrien tindre, i després el play-off d'Antequera i Castellón, que també va ser molt especial. La veritat que m'he sentit molt estimat, i això és el que més greu em sap deixar a la gent. El club al final seguirà estant, estigui qui estigui, els jugadors anem i tornem, som una part més un treballador més del club, i tenia molt clar que tot té un principi i un final, i que jo i els meus hem cregut que ara tocava fer un punt i final. El Sant Andreu m'ha donat tot, m'ha donat coses molt positives, conèixer gent, créixer com a jugador, com a persona, ensenyar molts valors, i últimament et diria que no tant, perquè hi ha hagut una miqueta més de desobediència amb afició, tret dels nostres resultats, però m'ha ensenyat també que quan la comunió de la gent del club, de la gent de l'afició i la plantilla anem a una, doncs es treballa molt a gust i surten molt millor les coses, i això és de les coses més grans que m'emporto. Sí, porto el Narcís Sala tatuat, perquè bueno, aquí també he creat la meva família, vic aquí davant del camp, és on viurem la nostra família, i que era una manera de portar-lo jo a dins, ja no només per el que significa futbolísticament, sinó també pel que significa familiarment. Moltes gràcies per tots els anys, com m'heu tractat, com m'heu fet sentir, sobretot a dins del camp, i també a la família, com se l'ha tractat aquí. Crec que al meu fill, per exemple, li preguntes de quin equip és, si no et diu ni del Barça ni de cap equip, et diu que és del Sant Andreu. Ell seguirà jugant aquí, així m'ho ha demanat, i res, només donar les gràcies, i que estic segur que el Sant Andreu a curta vista té que estar a la categoria que li toca.